Benvinguts i benvingudes a la primera sessió del curs 23-24 de la xarxa de competències bàsiques. Em satisfà saber que sou molts els docents implicats. Sou molts els implicats en el treball en xarxa com a forma de millora per a la pràctica docent. I us dic que sou molts perquè aquest curs ja som 16 xarxes territorials, 7 centres d'educació primària, secundària, escoles rurals, de formació de persones adultes i d'educació especial d'arreu de Catalunya, i arribem ja a 10.000 docents. Aquestes dades evidencien el compromís que té el col·lectiu docent català amb la millora contínua. El model de xarxa ha demostrat les seves virtuts al llarg d'aquests ja 22 anys de funcionament, perquè representa innovació, representa lideratge compartit, representa desenvolupament professional, individual, però també col·lectiu, representa sostenibilitat dels processos de transformació al llarg del temps, i és així com crec que ens agrada treballar, no? Aprenent els uns dels altres, avaluant els aprenentatges, obtenint evidències i transferint aquestes evidències, aquests aprenentatges, als centres a través dels equips impulsors. Perquè estic convençuda que només avancem realment quan aconseguim que els canvis es donin dins de cada centre educatiu. La tasca docent està en constant evolució. Gestioneu aules complexes, cada vegada més complexes. Sovint la societat us demana, ens demana que resolgueu problemes que tenen el seu origen fora de l'escola o que tenen insuficiències d'origen fora de l'escola. Per tot plegat, perquè som conscients que se us exigeix molt, els docents necessiteu tenir al vostre abast totes les eines i recursos que us ajudin. I necessiteu sentir que l'administració educativa està al vostre costat. De fet, a escala mundial, els debats al voltant de l'educació se centra en la necessitat d'establir les millors condicions per a la capacitació i la implicació docent. És l'OCDE, crec, que és la que afirma que la qualitat d'un sistema educatiu depèn de la qualitat dels seus docents. Per tant, si és així, que crec que sí, i espero que ho compartiu, sou, doncs, clau de l'èxit educatiu. Per tant, des del Departament hem de procurar posar les condicions perquè pugueu tirar endavant la vostra tasca educadora amb la màxima capacitat possible. Ho intentem fer també amb instruments com la xarxa de competències bàsiques, entre d'altres, evidentment. És per això que us vull agrair sincerament que vulgueu formar part de la xarxa i que avancem plegats amb confiança mútua i corresponsabilitat, que això m'ho he de guanyar, ens ho hem de guanyar, ho sé, cap a un sistema educatiu inclusiu, molt per fer encara, moltíssim, equitatiu i de qualitat. Moltes gràcies a tots i a totes.